Anna Roig i l'Omja de Tonxien van ser la primera proposta a sonar. Aquest grup de l'Alt Penedès ens oferia un bon repertori de cançons de temàtiques molt diferents. Una de les més divertides va ser la cançó que explica la història d'un assassin en sèrie. Altres temes de les seves peces van ser la musa d'un poeta que ha deixat d'escriure, un enamorat silenciós o una parella d'ancians que es troben en una agència matrimonial. Tothom em diu que sóc guapa, si no parles d'ells, els torços turmells i em quedo tan ample. Anna Roig combina el català i el francès per interpretar les seves cançons d'una manera ben natural. La seva expressió i teatralitat marquen l'originalitat de la posada en escena. En suma, Anna Roig es converteix en un punt d'innovació en el panorama de la música catalana. I sense deixar d'innovar i amb un toc de surrealisme van seguir els Estanislau Verdet i els Cantimplores Marramiau. La procedència d'aquest grup va quedar ben clara durant el concert. Pau Ballbé, veu del grup, va insistir en diverses ocasions que Barcelona és una ciutat plena d'art i de gent guai. Tot això amb un toc d'humor irònic. L'humor en els seus concerts és part de l'èxit de la seva música. Un altre factor és la participació del públic a l'espectacle musical. Els assistents van poder cantar en romanès amb un karaoke i seguien les instruccions del vocal al peu de la lletra. Sí, que us demanaríem, sisplau, que no em féssiu cas a partir d'ara el que diré, vale? Però alhora farem això amb la cara. Quitic, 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 quitic. Moltes gràcies, no, que feu molt bé, seguim així, eh? Quitic, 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 quitic. Una cançó en oració al Pare Postre, un tema a l'estil d'accent 5 o una cançó típica comercial que no mereixia ser aplaudida. Totes aquestes divertides propostes van arrencar riures a les persones assistents i les van fer gaudir de bona música. Estanislau Verdet, a més, fa servir el seu propi lèxic. Diu que les seves lletres sorgeixen de la traducció des del txec amb el Google Translator. Això és el que alguns crítics han qualificat com poesia, creativitat i surrealisme.